Canal 9 calfa els motors a la Ciutat de la Llum per a rodar la sexta temporada de l'Alqueria Blanca. Escenaris nous i històries noves dels Falcó i els Pedreguer ens esperen. I això no és tot. Arriben més personatges al poble. Volen conèixer-los? Entrem a la lectura del guió general de l'Alqueria Blanca. Els actors repassen junts els primers capítols de la nova temporada. No vull cap explicació, Tomàs. L'humor es respira en l'ambient. A la sala no falta l'equip de direcció, guionistes i producció. Tots estan atents a la trama i al costat dels personatges de sempre descobrim cares noves. Sí, d'un carrer de Valderreu. 5 actors s'incorporen a la sexta temporada. Per a mi és nou tot. És el primer dia que patege la Ciutat de la Llum i és un orgull. Estic flipant en les instal·lacions de la Ciutat de la Llum i estic emocionat, de veres. Moltes ganes d'encetar. El bar, la plaça del poble, la botiga són els escenaris de sempre que ara incorporen nous personatges i noves històries que anirem descobrint a poc amb l'estrena d'esta nova temporada. Jo sóc Iris, una de les noves incorporacions a l'Alqueria Blanca. Estic molt contenta, molt il·lusionada. Vam passar un càsting molt dur i amb moltes ganes de començar la gravació la setmana que ve de la nova temporada. Yo soy Alex Gadea, también me incorporará con un nuevo personaje y un plaer poder contar un trosset de la història del nostre poble. Esta serà, perquè està un poc en construcció encara la nova casa, la meva casa. Vinc en el meu fill i no vos puc contar massa coses. I, bueno, amb moltes ganes i molta il·lusió de començar la temporada. Veurem la tornada d'alguns coneguts. Torne a casa de la meva cosina, treballar un poquet així en la tenda i torne la meva xiqueta, que és molt bonica, que ja sabeu que es diu Doreta i que la vaig a cuidar molt. Pront els veurem a tots en acció en els nous capítols. Els Falcó i els Pedreguer tenen molt per a contar-nos. Ai, Déu meu! Espai patrocinat per la Conselleria d'Agricultura, Pesca i Alimentació. Crear llocs de treball i millorar la competitivitat del sector agroalimentari són dos dels objectius principals del Pla Especial que